balcons, neules, el pessebre, però sobretot els regals. Jo, com vosaltres, també he sigut petit i he desitjat que arribi el Nadal. Però no ens embalem encara. Abans de festes, us volem comunicar dues coses molt importants. La primera és que el blog d'aquesta setmana podeu descobrir les darreres novetats esportives i culturals del curs. I la setmana que ve us hem preparat un blog especial de Nadal. Així que no us perdeu cap dels dos. Benvinguts i benvingudes al blog del Consell. I encetem la secció de notícies parlant del Dia Internacional contra la Islamofòbia. I és que el passat dissabte, el Parc de la Trinitat va acollir un partit del projecte Cricket Jove BFN per commemorar justament aquesta data. Un partit, per cert, on van assistir prop de 30 joves de diferents comunitats. El Parc de la Trinitat va acollir dissabte la primera trobada de cricket masculí del curs, una jornada del programa Cricket Jove Barcelona que es va convertir en la celebració del Dia Internacional contra la Islamofòbia que va ser el passat dijous. Sota el lema Tombem els estereotips, la pista esportiva de la Trinitat va acollir el maig entre els joves de l'Institut Consell de Cent i la Sala Jove Bon Pastor. Els joves van arribar sobre les 10 del matí i van jugar un intens partit que es va allargar fins la tarda. Una trobada amistosa per compartir l'esport que més els agrada. Finalitzat el maig, unes paraules d'agraïment i calidesa per tancar la jornada i un comiat. Hace no sé cuántos años estoy jugando cricket y me interesa jugar cricket, ya está. Es como béisbol, pero cuesta un poco, pero mola jugar, es más divertido que béisbol. Sí. Y cuando mirarás y te enteras, tú vendrás a decirnos que yo también quiero jugar y quiero saber. Ya. Bueno, habíamos hecho unos partidos amigosos para saber y entrenar un poco más y para divertirnos y para mirar el equipo, cómo funciona nuestro, porque es un nuevo equipo y así vamos aprendiendo cómo hay que jugar, cómo hay que mejorar las cosas. La semana que viene vamos a hacer otra partida, venimos nosotros y vienen ellos, jugamos entre nosotros y vamos a hacer una partida más. Per cert, recordeu que la Lliga Femenina de Cricket Jove Barcelona comença a partir del gener. Ànim, jugadores! Si hi ha un esport on no es passa fred durant aquestes dates és la natació. El passat dissabte, la piscina coberta del Col·legi Jesuïta Sarrià Sant Ignasi va acollir un clàssic d'aquestes dates, la Copa Nadal del CEP. Una jornada de matí tarda on va assistir un total de 580 nedadors i nedadores escolars on van competir en les modalitats de braça, esquena, crol i papallona. Districte de Sants-Montjuïc, un quart de vuit de la tarda, futbol 5. I aquests són els protagonistes del partit de la setmana. El passat divendres al barri d'Hostafrancs es va fer de nit a ritme de futbol 5. L'equip a la vida Braval A es va enfrontar als locals del Centre Montserrat Xavier en un partit intens de la jornada 7 de Lliga. Els de Montserrat Xavier van començar amb força pujant el marcador ràpidament i agafant distància vers el Braval, que va tancar la primera part amb un gol a favor. A la represa, Montserrat Xavier dominava el partit i el conjunt visitant seguia resistint. Si va destacar en un àmbit concret, aquest sens dubte és l'esperit de lluita, és la constància. Davant un rival superior, els esportistes del Braval no van reduir la marxa en cap moment i es van aferrar al joc fins que va sonar el darrer xiulet. Desigual a nivell de lloc, però bueno, l'important en aquest sentit a nivell de consell escolar, doncs que els jugadors han tingut un comportament molt correcte amb els valors que promulguem des del CEP, d'esportivitat, que és el principal,
i després que s'ho passin bé principalment i, bueno, i que no hi hagi hi ha hagut algun petit lesió però que no ha portat a més i tot bé. Destaco pues, a l'equip visitant pues, la seva persistència de jugar, de competir i, bueno, i de mantenir els valors i a l'equip local pues, a nivell d'allò pues, ha fet un gran partit, la veritat. Todo bien. Primero nosotros hemos marcado, pero luego ellos lo han remontado. Aunque hayamos perdido, nos hemos divertido. Creo que el siguiente partido nos marquen menos goles y ganemos. Jo crec que ha estat bastant bé, perquè bueno, ja ens hem preparat bastant, sobretot amb l'entrenador. Gràcies, està per allà, l'Herrero. Que bueno, jo crec que som un equip bastant bo, ens ho mereixíem. Uau, hem jugat tots molt bé, tots. Es podria dir que un equip, un equipàs, unes jugades, està molt bé, està molt bé. Un, dos, tres, centre! Com ja haureu comprovat en els darrers blocs, li donem veu a aquelles persones que treballen braç a braç amb el Consell i que afavoreixen el vincle amb les escoles i els instituts de Barcelona des de fa molts anys. Avui ens desplacem a l'Institut Jaume Balmes de Barcelona per parlar amb l'Albert Daví, un referent dins l'àmbit de l'esport escolar. Jo actualment sóc el coordinador d'esports de l'Associació Esportiva de l'Institut Jaume Balmes. Porto aquí a l'Institut gairebé 15 anys, però abans també vaig ser el coordinador esportiu de l'Escola Orlandai durant gairebé 25 anys, o sigui que porto 35 anys en contacte amb el CEP. Jo crec que el vincle que tenim amb el CEP, tant aquí a l'Associació Esportiva com a l'Escola Orlandai, és un vincle molt proper, jo diria que és un vincle familiar. Vull pensar que el Consell ens ha fet una mica de pare, de mare, de germà gran al llarg de tots aquests anys i també m'agradaria pensar que nosaltres, igual que moltes altres escoles de la ciutat, hem ajudat a que el CEP sigui una entitat de referència dintre de la ciutat de Barcelona. A mi m'agrada molt una frase que ens diu que hem de construir, hem de treballar per fer cada vegada una escola més esportiva i a la vegada hem de fer un esport molt més educador. No? I això implica valors, valors de l'esport, valors de l'educació, que són els que faran que aconseguim que tinguem nois i noies, per tant ciutadans, cada vegada amb uns valors més forts i més bons. Home, si hagués de destacar un parell de reptes, n'hi hauria un de continuïtat, en el sentit de poder seguir facilitant a totes les persones de la comunitat educativa de l'institut que puguin fer esport. Ens estem referint als alumnes, als exalumnes també, a les famílies, al professorat i a aquelles persones també del barri que ho puguin necessitar. No només oferir-los la possibilitat que puguin fer esport, sinó que aquest sigui de qualitat. I un segon repte també molt atractiu és poder ajudar a l'Institut Jaume Balmes a celebrar el curs vinent el 175è aniversari. L'institut és el més antic de Catalunya, l'Institut de Figueres, i l'any que ve, el 2 de novembre, començaran els actes del 175è aniversari. Naturalment, l'Associació Esportiva estarà ajudant amb tot el que faci falta i organitzant també autèntiques activitats esportives que esperem que siguin molt reeixides. T'has preguntat mai per què els que tens a prop confien en tu? Nosaltres sí. Triem del nostre des de que vam saber que es va crear per donar suport als ramaders d'aquí. Perquè és de casa i perquè és nostra. Doncs a casa triem llet nostra. Tu, perquè és molt bona. Som el que triem i nosaltres triem a prop. Triem llet nostra. A casa nostra, llet nostra. Quants tipus d'olives hi ha? Quines són les més saludables? I una curiositat, quin és el màxim d'olives que s'aconsella menjar al dia? Ens desplacem al mercat de la Boqueria per parlar amb l'Aima Roquet i que ens respongui a aquestes i d'altres preguntes. Nosaltres en concret fem unes amb vinagre de cava,
oli d'oliva i herbes provençals, que és boníssima, espectacular, la mojo picón amb una salsa picant canària, que queda molt bona, unes amb vinagre de chardonnay, després també n'hi ha les secrets de l'àvia, que és amb all, pebre vermell, un punt de curri, una mica especiada, hi ha molta varietat. I hi ha no només la gordal reina, que és una oliva grossa com una sevillana, sense pinyol, i que ara està molt de moda doncs, per fer les esfèriques, per omplir de seitó, d'anxova, de pebrot, de tonyina, de salmó, de lo que tu vulguis. Bueno, cada comarca té la seva oliva, però les més conegudes és l'arbequina, que és molt tradicional nostra. De la banda del sur tenim una quantitat increïble, com és la verdial, la manzanilla, la gordal, la ojiblanca, la picua, tenim una varietat increïble. I de la part de Teruel tenim Aragó i Caspe, molt bé. De la part de Madrid, sobretot la Campo Real o Yeye. El que passa és que aquesta jo no la recomano molt, és molt gustosa i és molt de temporada, però està molt tractada, porta sosa i porta coses que jo per la canalla m'estimo més coses més naturals. Està molt bé, és una oliva molt bona, però alineada d'una manera diferent. Perquè tingui aquest color tan potent, alguna cosa s'ha de fer. Aporten, sobretot per la canalla, que és important, i per la gent gran també, no? Però potassi, magnesi, sodi i ferro, molt important. A més, prevé lesions cardiovasculars, tot amb una mesura, evidentment. Nosaltres calculem que dintre de la dieta mediterrània, 7 olives al dia és el màxim que podem prendre, tot amb excés és dolent, però 7 olives al dia està permès per al grup de nutrició. Ni 8 ni 9, 7. Totes en si també, el que parlem potser més aviat de l'oliva natural, com podria ser una sevillana, una arbequina, una caspe, una picual, aquestes estan molt bé. Les altres estan bé, però van una miqueta més adreçades, no? Perquè porten una mica de vinagre, una mica d'all, una mica de pebre vermell, totes en general, però jo aposto per les naturals, en aquest sentit, per la canalla. Tant és, abans o després. Jo les meves filles, a veure, l'esport el fan a la tarda, llavors durant el dia no em mengen, a la nit, doncs una amanida, quatre olivetes, saps? Quatre olivetes, ja saben perfectament el que hi ha. Quan parlem de tradició catalana al Nadal, parlem de pessebres vivents. Així que anem a posar el focus sobre el pessebre vivent més antic de Catalunya, el de Corbera de Llobregat, que es va inaugurar el 24 de desembre del 1962 i que avui se segueix celebrant amb la mateixa il·lusió. Senzilla, amb molta alegria i ple, tot el poble de Corbera representa el seu pessebre, que és testimoni de fe. Per cert, tenim 4 entrades dobles, només heu d'accedir a les xarxes socials del Consell si voleu anar a veure aquest pessebre vivent de Corbera de Llobregat. És molt senzill, només heu de deixar un comentari a les nostres xarxes amb la paraula clau il·lusió. Molt atents i atentes a tot el que anunciem a l'agenda del Consell. Preneu nota, que és important. I fins aquí el programa d'aquesta setmana. Gaudiu dels àpats familiars, dels regals i, sobretot, no us oblideu de fer esport. Recordeu, setmana que ve, bloc especial de Nadal del Consell i una sorpresa més. El primer bloc de l'any que ve, això és el cap de setmana de l'11 i 12 de gener, bloc especial Copa CEP 2020, una experiència única, es fa per primera vegada, no us ho podeu perdre, ja que cobrirem en directe tot el cap de setmana tota la Copa CEP. Seguiu-nos a través de les xarxes socials del Consell, informació rapidíssima a través de l'APP i deixeu un comentari que no costa res. Gràcies per acompanyar-nos i fins la pròxima.